Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les obres d'asfaltar de l'Avinguda de Blasco i Mañez es prolonguen fins al 31 de març. Gandia trau del compte d'estalvis 10 milions d'euros per a inversions. Les obres d'asfaltat de l'Avinguda de Blasco i Bañez, en concret el tram que concorre entre la rotonda de la Vital i l'encreuament a l'Avinguda de la Mar, que estava previst finalitzar en el dimecres 29, es prolongaran fins al divendres 31. A més, a partir d'aquest dilluns 27 de març, començaran també els treballs en la zona oest de l'Avinguda de Blasco i Bañez, en concret des del tram que transcorre fins a l'encreuament a l'Avinguda de València. Des de la policia local de Gandia recorden que el trànsit serà lent, amb tancaments en diferents punts a mesura que avancen els treballs. Es recomana fer ús, en la mesura que siga possible, de vies alternatives com la rotonda Oest o les carreteres nacionals 337 i la nacional 332 i seguir les indicacions dels agents. A les portes de finalitzar la legislatura, després d'anys de liquidació del deute i de rigor pressupostari, l'Ajuntament de Gandia anuncia un important paquet d'inversions a compte del romanent de tesoreria de l'any 2022. I és que els estalvis dels comptes locals de l'any passat van a servir per atendre una sèrie d'actuacions pendents i de generació d'oportunitats, sempre sense abandonar la senda de l'estabilitat. Així doncs, són un total de 17 milions d'euros els que traurà l'Ajuntament de la cartera per afrontar qüestions com ara el nou museu de la Setmana Santa. Per a aquest assumpte es dediquen 600.000 euros, que serviran per a comprar el local, sense dubte la part més gravosa de l'operació, que es deu executar mitjançant un concurs públic, com els avançava en el seu dia Telesafor. Això sí, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha indicat que en el futur museu de la Setmana Santa no es farà res que per al consistori supose tindre que augmentar el deute. De fet, dels 17 milions d'euros de romanent de tesoreria que posa ara l'Ajuntament sobre la taula, quasi 3 milions es dirigeixen directament a amortitzar deute. Eixe estímul econòmic no solament en inversions, sinó també en suport als sectors productius i a les famílies. En això van estos 17 milions d'euros que, a més, reforcen les prioritats que ja estan en el pressupost municipal perquè s'afegeixen a tot el que hem fet i hem previst en els nostres comptes municipals. 17 milions d'euros per a invertir en la ciutat, per a enfortir l'activitat econòmica i els sectors productius i per a continuar donant suport a les persones i a les famílies, als projectes familiars dels gandians i de les gandianes. El vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, s'ha centrat en la rigorositat pressupostària, un argument que també ha utilitzat el regidor d'Hisenda, Salvador Gregori, que arriba al final del mandat amb el seu objectiu complit d'haver reduït el deute fins als 265 milions d'euros. I mentre el delegat de la Setmana Santa de Gandia, Miguel Ángel Picornell, ha posat en valor el sentit comú del col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia, que no necessita gastar molt per a disposar del que més precisa, un local per a guardar les seues imatges religioses. Una volta més, el govern dels serpis està ahí on fa falta, tenint com a prioritat les persones i els sectors productius. Van dir, quan s'acaba la legislatura, 265, reloj de precisió suïssa, 265. 2,3 ara, 2,7 en els romanents de tesoreria. La pregunta era què necessita la Setmana Santa. Se necessita la Setmana Santa un museu acabat claus en mà que costi un potosí? No. La Setmana Santa és realista i ens va dir que el que necessitava era una nau, un local. A la reforma de l'Avinguda del Grau, que ja lluïix en tota la seva esplendor després de finalitzar les obres, se sumarà la setmana vinent una actuació complementària. Es tracta de la renovació de l'enllumenat d'esta important artèria principal que, aprofitant la reforma de la via, emprendrà ara el consistori gandià. Una renovació de l'enllumenat que no està inclosa en el Pla de Sostenibilitat Turística del qual ha sigut beneficiari l'Ajuntament, però que, aprofitant la conjuntura, es realitzarà perquè l'Avinguda del Grau quede renovada per complet. El regidor de Serveis Bàsics i president de la Junta de Districte del Grau, Miguel Ángel Picornell, explicava els detalls de la nova il·luminació.
Pues la il·luminació van uns bàculs com este que veus així, que tenen dos lluminàries, i pràcticament tindrà una llum que pareixerà que estaràs de dia des d'ací fins al Grau. Jo espero tindre un segon pla de sostenibilitat turística, ja està treballant Vicent i Alcaldia i Vicealcaldia, per a continuar fins a Gandia, exacte, en esta zona que ens queda, per a que siga tot un bulevard uniforme on no es distinguisca si estàs en Gandia o en el Grau. Precisament sobre aquests plans de sostenibilitat turística parlava el regidor de Turisme, Vicent Mascarell, qui recordava que Gandia ha sigut el primer destí a executar els projectes aprovats amb aquests fons. De la mateixa manera apuntava el socialista que el govern local ja està treballant en el segon pla i animava la ciutadania a gaudir d'aquest espai totalment reformat. Jo animo la ciutadania a que passege, que aquesta distància entre la ciutat i la platja pràcticament ha desaparegut, transformant-la en una gran avinguda on el protagonisme el tenen els vianants i els espais verds. Som el primer destí turístic de la Comunitat Valenciana que ha executat el pla de sostenibilitat, el primer, molt per davant de la resta, i sobretot a partir d'avui estem en disposició de competir millor. Marquesa Concerts obrirà una nova edició d'actuacions musicals en maig i juny en el Jardí de la Casa de Cultura de Gandia. La que és ja l'edició número 22 porta fins a la ciutat un cartell complet i variat per a poder disfrutar de la música. Respecte als concerts, el 20 de maig actuarà Sandra Montfort, amb entrada lliure. El 10 de juny, Los Estanques i Amy B. Sweet. El 3 de juny, Ariel Roth. El 10 de juny, Burning. I ja el 10 de juny, Tor per a Descatalites. Les entrades es poden adquirir ja en la Casa de Cultura de Gandia i a través d'Instant Ticket. El preu és de 10 euros per concert o 8 euros amb carnet jove o de jubilat. Com a novetat, es podrà aconseguir un abonament per als 4 concerts per 30 euros o 24 euros si és amb entrada reduïda. El responsable artístic del cicle, Eudald González, ha afirmat que de les 22 actuacions, esta és la més completa, amb artistes molt representatius de diferents estils. Per la seva part, Nahuel González, responsable de Cultura, ha recordat que l'Ajuntament de Gandia no ha deixat de costat mai la cultura, ni tan sols durant la pandèmia. Gandia és un dels 450 municipis espanyols que se suma demà a l'Hora del Planeta, un xicotet gest que consisteix a apagar la llum d'edificis públics i alguns punts de l'enllumenat durant 60 minuts de 20:30 a 21:30 hores. En aquest cas es quedaran a les fosques les façanes de l'Ajuntament, el Teatre Serrano i la Casa de la Marquesa, a més de l'enllumenat de la plaça Major i un tram del Passeig Germanies, així com una zona de la façana marítima. Un gest senzill i simbòlic, com ha destacat el regidor de Serveis Bàsics, Miguel Ángel Picornell, que naixia en 2007 a Sydney per a plantar batalla al canvi climàtic. La tècnica del Departament de Medi Ambient, Núria Fèlix, ha recordat que ja són 7 anys des que Gandia porta donant suport a aquesta acció de conscienciació global. Tant Picornell com Fèlix han explicat per què la ciutat se suma a aquesta iniciativa. Aquesta acció ens recorda que la natura és el nostre sistema de suport vital, que ens brinda tot allò que necessitem, des de l'aire que respirem fins a l'aigua que bevem i els aliments que mengem, i per això tenim el deure de defensar-la per a salvaguardar la salut del nostre planeta i a la vegada la nostra pròpia salut i benestar. L'acte és apagar la llum, perquè al final aquesta xicoteta acció de no consumir més de l'energia elèctrica que és necessària té una xicoteta repercussió en què estem emitint menys gases d'efecte hivernacle i per tant estem mitigant el tema del canvi climàtic. Compromís Més Gandia proposa tancar al trànsit el centre de Gandia. És una de les propostes en matèria de mobilitat sostenible de la formació, juntarà d'unir tots els carrils bicis de la ciutat que han presentat avui a Gandia. Com sabran, l'Ajuntament està obligat a complir ara amb la zona de baixes emissions, però des de Compromís volen fer un pas més enllà. En aquest sentit, realitzen dues propostes. La primera, tancar per complet al trànsit el centre de Gandia des del Teatre Serrano fins al carrer Carmelites, en creuament amb l'Avinguda d'Alacant.
l'accés per als veïns o la càrrega i descàrrega dels comerços vindria controlat per càmeres intel·ligents. Una altra de les propostes és unir per complet els carrils bicis de la ciutat a través d'anells ciclistes i augmentar el número d'aparcaments per a bicis. Volem anar un poquet més enllà i proposarem el tancament absolut del centre a partir de lo que és el Teatre del Serrano, on ens trobem ara, i també el carrer Carmelites en l'Avinguda d'Alacant. Hem de millorar les infraestructures, és precís que millorem aquestes infraestructures tant dins de la ciutat, amb els carrils bici, deixant que no sols hi hagi files de carril bici, sinó que anem unint, fent verdaders anells ciclistes dins de les ciutats. En aquest sentit, aquest matí hem visitat també les obres del corredor verd que s'està realitzant a la platja de la Huir. Aquesta obra, subvencionada per la Diputació de València, esperen que estigui acabada per al pròxim mes de juny. Han sigut moltes actuacions que van a donar allò, doncs, una visió totalment diferent. Les obres estan ja més avançades, és evident que si vas allí ja es veu que la franja està preparada, el mur interior està ja construint-se i crec que calculàvem, segons ens han dit avui justament la direcció tècnica del projecte, calculàvem que cap allà la segona setmana de juny, a meitat de juny, estiguera totalment acabada i oberta. Una delegació de la localitat búlgara de Pleven, encapçalada pel seu alcalde, ha estat en Gandia motiu de l'agermanament que mantenen amb dues ciutats. L'objectiu ha sigut enfortir encara més els llaços entre Gandia i Pleven i crear més sinergies. Aspectes en comú que uneixen les dues ciutats, com per exemple una forta presència d'oferta cultural. Dilluns passat foren rebuts per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Parlaren amb ell l'alcalde de Pleven, Josh Spartansky, el regidor de Turisme i de Cultura, Estefan Milev, i la responsable de Relacions Internacionals, Svetlana Kostadinova. La regidora d'agermanaments en Gandia, Lidovina Gil, ha fet anfitriona durant la visita amb diverses reunions per a enfortir les relacions i promocionar les localitats com a destinacions turístiques. Hemos hecho esta conexión y esta relación tan favorable y queremos estar juntos y conectados a la educación, al turismo, a la cultura, a todo tipo de eventos culturales y lo más importante entre las dos ciudades es que podemos dar así un buen avance a la juventud. Sabeu que van firmar en l'anterior alcaldessa Diana Morán el 2018 aquest agermanament i bueno, la pandèmia ha fet que pues, d'una manera s'ajornaren aquelles propostes o bueno, aquells projectes que anaven a fer, que ara reprenem, no?, en aquesta visita a tots els nivells, a nivell també escolar, a nivell de turisme, a nivell de participar a la Fideuà de Gandia. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.